Hola, com estan? No em trec del cap les paraules de Pedro Sánchez adequar el delito de rebelión a l'Espanya del siglo XXI. Ahir a la tarda pensava que és una de les frases més tristes que s'han dit sobre l'Espanya contemporània i mira que, desgraciadament, la vida espanyola ha donat per moltes frases tristes els últims 120 anys, des del 1898. I és trista perquè la frase constitueix la derrota moral de l'esquerra espanyola, que en relació a Catalunya abandona la política i es posa en mans del Codi Penal en una cursa que fa en Vermellí, amb el PP i Ciutadans, sobre qui és més autoritari, més nacionalista i més políticament covard. Una cursa que, a més, el PSOE perdrà sempre, perquè té un pecat original. Va perdre la Guerra Civil. No cal dir que la frase també és trista perquè és la confessió de Pedro Sánchez que ell tampoc hi veu rebel·lió en el que ha passat a Catalunya. I, per tant, si no hi ha aquest gravíssim delicte, què dimonis hi fan a la presó nou polítics catalans, alguns com Cuixart i Sánchez des de fa 7 mesos? És clar que són presos polítics els que hi ha a Estremera, a Soto del Real i al Calameco. Així les coses, a tots els que ens preguntem, ens en sortirem. La resposta és que res del que hem fet pot ser en va, però això va per llarg. Almenys els 12 pròxims mesos jo crec que estan bastant clars, seran com ara. A la tardor hi haurà el judici oral d'aquests presos, a la primavera de l'any que ve la sentència i les eleccions municipals i autonòmiques a 13 comunitats. I PP, PSOE i Ciutadans compartiran el mateix eslògan. Serà a por ellos, o sigui, nosaltres. Aquest serà tot el programa electoral. Catalunya com a argument per demanar el vot. Tots tres competiran, això sí, sobre qui té el pal més gran. El PP es presentarà amb Los Hemos Descabezado i amb els primers que van aplicar el 155. El PSOE presentarà aquesta reforma del Codi Penal per adequar a rebel·lió i poder declarar Catalunya en rebel·lia sempre que calgui. I Ciutadans presentarà tot, 155 a perpetuïtat, presó, català fora de l'escola, etc. Però jutjar per la premsa del dia, hi haurà un altre punt compartit. Atacar TV3. Aquí tenen la portada del País d'avui. Los partidos acuerdan que un nuevo 155 incluya a TV3. Per cert, la lletra petita encerclada del final del paràgraf és com el principal diari espanyol informa que la justícia belga no lliura a Espanya els tres consellers a l'exili. Cada mitjà té el seu punt de vista editorial, cada país té els seus propis altaveus i els de la premsa espanyola són més grans que els de la premsa catalana. De manera que, amb lletra molt petita, el gran és això de TV3. Jo em pregunto, què és el que no podrà fer o haurà de canviar a partir d'ara TV3? Ja ho saben a Europa que el govern espanyol pensa intervenir un mitjà públic de comunicació? I sobretot, el mateix dia que posen TV3 en portada, amenaçant-la, tenim aquesta notícia. El Parlament Europeu va decidir ahir que enviarà una carta al govern espanyol expressant la seva preocupació per les denúncies del Consell d'Informatius de Televisió Espanyola sobre manipulació, falta d'objectivitat i independència a la cadena. Així es va acordar després que una representació del Consell d'Informatius de Televisió Espanyola anés a Brussel·les, ha presentat diversos casos de denúncies per falta d'independència en el tractament d'algunes informacions, com en el cas de l'Operació Catalunya, on es van lamentar les reiterades manipulacions de la cadena a favor del govern espanyol, així com un ambient en què molts treballadors de gran trajectòria són apartats o traslladats per altres menys experimentats perquè són obedients. I el problema és TV3, que no és perfecte, però que guanya de llarg qualsevol comparació de pluralitat amb qualsevol canal públic espanyol, ja no els parlo dels privats. Quanta hipocresia política! Serà una legislatura de resistència. Li han agafat gust al 155 i a la vigilància intensiva sobre Catalunya. I aviam si així, de pas, perdem els nervis. Tot això serà tendència. Acabo. Ahir el Tribunal Suprem va perdre els nervis, aquest sí, quan van enviar una resposta irritada a la justícia belga i van dir-li textualment «No teniu prou compromís». Aquest matí, el primer ministre belga Charles Michel ha declarat «La justícia és independent a Bèlgica». Però sobretot, no es perdin avui la deliciosa informació d'Ernesto Ekaizer, que diu així: «Llarena tenia sobre la taula des del 12 d'abril totes les pistes per evitar la seva derrota d'ahir a Brussel·les, perquè el número 2 de la Fiscalia belga li va donar tot el temps que li calia per corregir els seus errors, producte del desconeixement del sistema d'euroordre i la incapacitat per deixar-se assessorar.
Els belgues van advertir Llarena de la falta de l'ordre de detenció nacional contra els processats que havia de donar suport a l'euroordre. A més, li donava l'opció de sol·licitar el lliurament dels tres consellers per fets, com estipula l'acord marc de l'euroordre, i no per delictes concrets. I què va fer, això ho diu Kaiser, i què va fer Llarena amb aquesta valuosa informació dels belgues? Res! Durant 15 dies es va quedar de braços plegats i el 27 d'abril va contestar que, en efecte, no existia una ordre de detenció nacional i que l'ordre de processament del 21 de març relatava uns fets complexos i que allà es mantenia la mesura cautelar de presó pels processats. En lloc d'assumir la proposta del fiscal belga, Llarena va demanar el lliurament per rebel·lió i malversació en el cas de Comín i per malversació i desobediència en el cas de Serret i Puig. Llarena, acaba Kaiser, no jutjarà res i el que delata la seva resposta és el seu tarannà. No, no és només un defecte de forma. Si Llarena els informava dels fets, l'acusació no s'aguantava. Ahir vàrem tenir una bona notícia a compte de l'error de l'adversari. Però és hora, president Torra, no govern, de no viure només dels autogols. El país està a punt. Vegin com van venir multinacionals a instal·lar-se a Catalunya, vegin com creix l'economia, com el Prat és el sisè aeroport europeu en nombre de passatgers i els cinc aeroports que té per sobre són capitals d'estat amb companyies de bandera operanti. Aquí esperem a marcar també els gols. Som-hi. Llibertat per tots els empresonats, pels processats, pels exiliats i que tinguem un bon dia.